Bueno, pues bon dia a totes i a tots. Avui estic molt ben rodejat. Tinc a Tendero i a Sara González, del Club Gimnasia Rítmica Alcoi, i a la vicepresidenta de la Federació de la Comunitat Valenciana i la delegada de la província d'Alacant, Mari Carmen Martínez Clemor, de Gimnasia Rítmica. Estem avui per a presentar una nova activitat dins de totes les que tenim la sort de tindre a la nostra ciutat. Jo simplement agrair, com sempre, evidentment, a la Federació de la Comunitat Valenciana el confiar en nosaltres per a l'organització d'aquest event i, sobretot, al Club Gimnasia Rítmica Alcoi, perquè, evidentment, nosaltres estem així, estic quasi presentant i a mi se m'ompli la boca, però tota la feina, tot l'esforç per aportar aquest esdeveniment a la nostra ciutat el fa la Federació i, sobretot, el fa el Club Gimnasia Rítmica Alcoi, que és el que està darrere, el que és l'encarregat d'organitzar i el que ens deixa a nosaltres molt poqueta feina. Per tant, agrair-los, com sempre, aquesta tasca que fan, que és importantíssima, en un esport que, com bé sabem, últimament està donant moltíssimes alegries, molts èxits esportius, que jo sempre dic que no és el més important, però ajuda, perquè jo crec que el més important sempre és aquest treball en l'esport de base, en els xiquets, en les xiquetes, que fan l'esport, que milloren, però quan ven acompanyats d'èxits esportius com els que estem tenint últimament, la veritat és que s'agraeix moltíssim. Per tant, jo poqueta cosa més, perquè l'activitat és aquest dissabte i m'agradaria que es contaren elles com va desenvolupar-se l'activitat i, això sí, convidar a tot el món a muntar el poliesportiu, a gaudir d'aquesta activitat que, com sempre, com he dit, com tenim molt de nivell a la nostra ciutat, pues algo de bueno. Nosotros hemos organizado la fase autonómica del Campeonato Nacional Base de Conjuntos, que será durante toda la mañana del domingo, y la Copa Base Individual, que será por la tarde. Entonces, de esta fase se decidirán las candidatas que representen a la Comunidad Valenciana en el próximo Nacional de noviembre, que será en Murcia. Y nada, por parte de nuestro club participa Lucía López, que saldrá por la tarde a las 5 en la categoría infantil, y ahí estaremos luchando por uno de esos 5 puestos para llegar al Nacional. Bueno, yo en primer lugar agradecer al Ayuntamiento de Alcoi el poder celebrar este campeonato autonómico después de muchos que hemos venido haciendo los jocs, haciendo provinciales. Bueno, pues este autonómico es uno de los campeonatos más importantes que tiene la Comunidad Valenciana, puesto que es una comunidad donde se practica muchísimo la gimnasia y es de las más grandes de España, y van a actuar más de 720 niñas aquí en Alcoi ese día, durante toda la jornada del domingo, tanto por la mañana como por la tarde. Entonces, vuelvo a repetir, agradecer al Ayuntamiento de Alcoi y al Club Gimnasia Rítmica Alcoi por ser valientes y organizar y tener toda la capacidad y la valentía de organización de todo lo que conlleva esto. La Federación, desde luego, siempre apoyando a nuestros clubes, tanto de la provincia como de la comunidad, y bueno, suerte a todas las participantes. En este caso, la de Alcoi, que tenga muy buenos resultados, pero igual que todas, que gane la mejor y que todos hagan estupendamente, y todo el mundo está invitado a venir.